Bé, Raül, moltes gràcies per col·laborar en el projecte del primer curs de periodisme del grau de la Universitat de Vic. Comencem parlar sobre un dels primers blocs que treballarem en el blog, a Flor de Pell. Primer de tot, m'agradaria que em donguessis la teva valoració sobre els fets ocorreguts previs al dia 1 d'octubre, previs al referèndum de la independència de Catalunya, i després que em donguessis la teva valoració personal sobre com vas viure els fets del dia 1 d'octubre, tal tu personalment on te'l vas viure, com és a la ciutat d'Olot, i pel que fa a les imatges que vas poder veure tant per mitjans de comunicació com per arreu dels altres mitjans. Bé, jo tinc 58 anys. No em pensava mai que pogués veure les situacions, vivències, excitacions, incerteses i un munt de sensacions que han succeït. Primer ve la sorpresa, una cremada d'adrenalina després de participació increïblement, de veure tot un col·lectiu de gent i d'una manera cívica organitzada que surten per expressar un anhel, un desig determinat de tot un poble. Dit això, evidentment el pensament únic no és viable. Diuen que la grandesa de la vida, d'altres situacions pròpies de la pròpia existència està en la seva discussió. El problema és que quan des de la vessant informativa se menteix, se manipula, i els que han viscut això des de molt a prop, des de veure aquesta il·lusió, jo parlaria de la il·lusió de la gent, la il·lusió i la responsabilitat que ha tingut amb una fermesa, deixem a part que després puguis o no convèncer amb uns ideals determinats. Jo sempre he tingut una premissa que és respectar les opinions de tothom, però és clar, allò que diuen combregar amb rodes de molí no cola. Llavors, quan veus des del primer dia que entren a detenir càrrecs electes, després el dia l'1 de protegir les urnes, tot el moment previ al dia 1 d'octubre, de dir, clar, justificar-se quan un fa una repressió determinada i ostenta una sèrie de mecanismes que et permeten actuar, perquè avui dia amb un bolígraf poden fer destrosses, allò del grado de veracitat que diuen. Una persona un dia em va dir, fa molts de dies que aquí a Catalunya no veus aparèixer dos senyores. Dic, qui? L'Alicia i tal. Diu, no, la puta i la Ramoneta, amb perdó de l'expressió. De dir, els dubtes i llavors el filibusterisme i el botiflerisme existiran sempre. Però llavors em va dir una persona, diu, saps el que és el poder? Tenir el poder, renunciar a una sèrie de coses que han estat presents al llarg de molts anys i ara no serà gens fàcil, però esclar, quan veus la repressió, quan t'arriben les notícies, que t'arriben imatges, que llavors vulguin justificar una acció violenta amb gent que estaven protegint amb la seva integritat, amb la feblesa d'alguns i la fortalesa d'altres, d'inquietud, de dir, i si venen? I jo vaig viure situacions increïblement de gent desbordada per les emocions, vaig veure llàgrimes, vaig veure tensió, vaig veure una fermesa de dir, bueno, fent simulacres, si venien de dir com ens les emportarem, altres de dir, al final han pogut votar, s'ha votat, han entrat les urnes mitjançant tota la repressió de l'Estat. Acabo. Després de tot això i després de tot el sistema, ja no dic obsolet, perquè està molt present, però dius, el poder, precisament, i si parlem de corrupció, aquí hi hauria moltes vessants. I jo en la política crec més en el poble, però evidentment ara sí que penso que hi ha polítics vàlids, que els hi ha de ser molt difícil fer la seva feina, que han estat a l'alçada perquè ja es veuen els últims esdeveniments, i llavors dos representants del poble estan tancats a la presó des de fa 19 dies, de dir, això, en ple segle XX, de dir, és que abans era inconcebible i veig que no han après res de la història. Jo el que em preocupa més és veure odi des d'uns mitjans que la ignorància, per desgràcia, i el capar informació, i els que han escollit la professió de periodisme, fa poc va sortir, abans era un referent,
no diré noms per no publicitar, però vaig veure fa poc un reportatge on va dir avui dia el periodisme, quan s'acapa la informació, s'omiteix, s'enganya, es menteix i és partidista, pot fer tant de mal, perquè es juga amb la ignorància de gent que per desconeixement de causa i de no estar present, cosa que nosaltres sí que ho hem viscut. Llavors, doncs, va dir, pots mirar, tens fills? Sí, els pots mirar als ulls. I per dir el que has dit, diu, em va contestar quasi amb els ulls negats, diu, és que tengo que comer. Això és molt dur. Llavors, quan veus tota una sèrie de circumstàncies i llavors de la lluita d'egos, de vanitats dintre el món de la política, de tenir aquest poder, com molts, llavors la gent que tremolen les cames, que es recula, que no... Ara penso que arriba l'hora del poble. I jo crec molt en el poble. Perquè, clar, diuen, el català quan li toques la butxaca es tira enrere. Veurem si realment som capaços de no deixar-nos entabanar, confiem una mica en nosaltres mateixos, i jo la solució no la tinc, de dir, perquè a la llarga hem de tenir molt de seny per saber el que fem, perquè hi ha de molts de danys col·laterals. Però sí que sé que ara no estem parlant d'independència, estem parlant de dignitat. La dignitat de cada persona que amb el neguit que comporta cada dia de dir quins disbarats faran ara i de dir que ja ho veus, que a més, de dir, bueno, i jutjar des de fora amb aquesta pròpia ràbia, revenja i ignorància que fa estar somesos o ser los hijos d'un règim determinat, aplicar-ho ara, doncs clar, hi ha una cosa que se'n diu sentit i coherència. El pacifisme l'han portat fins a l'últim extrem. Només has de veure les últimes manifestacions de gent que han vingut i llavors, clar, quan se falsegen dades, jo he anat a molts 11 de setembre amb la meva família, ni un vidre trencat, no hem fet càntics, només has de veure els últims esdeveniments de gent que han vingut a irrompir amb insults i si aquí la gent el que vol realment és que els seus fills tinguin uns valors i sàpiguen veure la realitat de les coses. Llavors, la nova generació que pugeu, l'únic que heu de fer és tenir un criteri determinant del que veieu al dia a dia, del que esteu sentint. I aquestes emocions, perquè hi ha una cosa que no us podran perdre mai, de dir, que és la pròpia dignitat, perquè si no et respectes a tu mateix i estàs somesos, de dir, clar, el que dèiem, avui dia de l'aire no es viu, el dia a dia és molt dur, lluiteu pels vostres somnis i pel que credeu, i llavors no us deixeu arrossegar, perquè van haver dues persones molt vinculades, que tothom sabem qui són, que van dir amb dos vessants diferents de dos homenatges diferents que se'ls va fer, diu, els catalans, si anem junts, som imparables. El problema és allò, sempre estem allà mateix, divide i venceràs. Clar, si tenim l'enemic a casa i gent que després d'una acollida estem parlant de sentit comú i d'integració. Per desgràcia, això hi ha gent que no té memòria i ho han perdut. Ara surten amb els càntics. És trist, però penso que queda una espurna de dir que al final potser sí ens en sortirem.